El règim especial de finançament balear ha de tenir les mateixes compensacions per insularitat que les Canàries. És la reacció del conseller Marc Pons als acords arribats entre el govern canari i l'Estat per incrementar el descompte dels residents de transport marítim fins al 50%, la consolidació del 50% dels descomptes dels bitllets d'avió i la duplicació del programa d'ajudes a l'agricultura. Aquests compromisos que ha adquirit el govern de Mariano Rajoy per compensar la insularitat dels residents a les Illes Canàries formen part del futur règim especial de finançament canari, un règim que també negocia el govern balear.